Era la primera vegada que participaven al Campionat d'Espanya, però havien fet mèrits per ser-hi. No en va, es van proclamar campiones de Catalunya. A ells s'hi van assolir i es podria dir que sobrepassar totes les expectatives. Al Campionat d'Espanya, clar, hi ha un nivell molt alt, però estem molt contents dels resultats que vam obtenir. Hem de tenir en compte que en el que es diu combo, que és el que fan amb música totes a la vegada, una estona estan totes, una estona fan dos, una estona fan tres, però sense tocar mai la paret. El que és en combo van quedar onzenes, després van fer una petita penalització i van quedar 12. Davant nostre va quedar el Mataró i el Sabadell, que són dos clubs de Catalunya també, que tenen molts més anys com a club que nosaltres. Per tant, ens vam apropar moltíssim a ells, cosa que ja és un gran progrés per nosaltres. I clar, va ser 11 de 18 clubs totals, però hem de tenir en compte que n'hi havia al Campionat d'Espanya una trentena, el que passa que no tots tenien suficients nenes per fer un combo. El proper compromís de les nedadores serà aquest mateix estiu en una nova edició del Campionat d'Espanya.